Programa Ocupacional, Formació i Desenvolupament Professional. Mitjançant la borsa de treball i l'acompanyament a la inserció laboral, en aquest període han tingut lloc 1.672 insercions laborals de persones aturades del municipi, 268 de les quals en els plans d'ocupació locals per realitzar obres tan importants com el Parc Central de Santa Perpètua. Y esto ha sido una ayuda para la gente realmente que ha estado cobrando la ayuda y realmente lo necesitaba. Creo que es una inyección para la gente parada, ¿vale? Para las familias que están en el paro. Solamente son 6 meses que han estado aquí, algunos un poco más, pero bueno, es una inyección, ¿no?, de ánimo para la gente que lleva 2 o 3 años parada. Home, mira, primer anímicament a mi va suposar molt, perquè jo portava, bueno, tota la meva vida treballant, treballava en una promotora immobiliària i em vaig quedar a l'atur. I llavors portava quasi bé 4 anys a l'atur. Anímicament dius, ja et dona un suport, que dius, bueno, alguien m'ha tingut en compte, no? A mi, digamos, me ha devuelto un poco la motivación, ¿no? Llevaba un tiempo en paro y estabas un poco desmotivado, ¿no? No encuentras trabajo, te sale esta oportunidad y te devuelve la ilusión, ¿no?, por hacer lo que más te gusta. Una d'aquestes obres portades a terme amb plans d'ocupació és una de les realitzacions principals d'aquest projecte. Es tracta del nou centre de formació ocupacional situat entre el Parc Central i la Granja Sol de Vila, amb 1.265 metres quadrats construïts, amb capacitat per a 213 persones, dotació d'aulari i un taller de mecànica per a vehicles. Ens hem encetat aquesta experiència nova de treballar per plans d'ocupació. Ha sigut un repte, però ha estat molt interessant i molt gratificant i amb un resultat que jo crec que quan vam començar no teníem clar que fos tan bo. Yo lo que destacaría es el valor humano que encuentras en los compañeros. Cuenta que cada uno viene con una historia y notas el apoyo de todos tus compañeros, que a lo mejor con otras empresas se podría haber hecho. Pero el espíritu que ha puesto la gente en construir para su pueblo, yo creo que eso es el alma, ¿no?, de esta obra. Que toda la gente que ha trabajado es gente del pueblo que está en una situación difícil y han conseguido y han logrado darlo todo. Amb aquest nou equipament, l'Ajuntament de Santa Perpètua amplia i reforça la seva aposta per la formació, l'orientació i la inserció laboral de la ciutadania. Pues aquí a la granja venim i tenim unes aules en les quals ens donen uns cursos, sigui de reconeixement de les redes, sigui d'anglès. Vull dir, tenim uns ventalls molt oberts a fer activitats que a fora ens costarien bastants diners i aquí dintre, per sort, gràcies a l'Ajuntament i els col·laboradors, doncs ho fem gratuïtament. Jo recomanaré a amigos que usen aquest servei per tenir més accés en el mercat laboral.